persones i de repent una persona diu tal cosa, saps que és del teu poble? Auple. Te diu auple. Auple què vol dir, això? Molt, que està auple, està ple. Ah, com els d'Ontinyent que diuen Alamont. Alamont, sí. I el tendur, i el saco, i no sé quantes coses. Ja, Sí, però nosaltres tendur ja no ho diem. Nosaltres diem l'hòstia, per exemple, que és típic de la comarca. de veres. No, però és típic d'ací també. Sí, però... El tio Balòstia este... Sí, però això de la... Seràs Jo Balòstia. volia clavar una cunya perquè tal vegada hi ha gent que estima que no és important això. Això mos procedís de l'escola francesa, que en últim terme ho analitza tot, perquè darrere d'això n'hi ha tota una filosofia de vida, no? I jo crec que és un estudi molt interessant, perquè dins del llibre dic que tal vegada la gent és més amiga d'anècdotes, de cuenters i coses, però això científicament és molt interessant. Bueno, això és per el que feia, o sigui, el que estan comentant és, bueno, este llibre que, per cert, quan el trauràs, Vicent? Això és un projecte molt pront. Encara és pront. Bueno, estarem un poc pendents. I després un altre capítol molt important dins de l'aportació de Vicent García Perales a este llibre del quart centenari de la Carta Pobla és el tema de les festes religioses, no? O sigui, la granja, com en quasi tots els pobles menuts, festa i religió estan molt unides, no? Home, jo crec que la cultura popular partix del que és una tradició dins del poble, i nosaltres sabem que tenim una cultura cristiana molt marcada. De fet... Res, vull desitjar un bon cap de setmana a tots els presents i als oients.